Passem a la pestanya Superfícies. A la pestanya Superfícies hem d'informar de totes les superfícies que formen part de l'explotació, siguin conreus o no. Com que és un nou declarant, no té retorn de dades i hem de donar d'alta manualment les parcel·les. Se'ns obre la finestra de recintes i haurem de seleccionar algun dels recintes que surten a la llista. Ja hem donat d'alta un recinte. Pel recinte que hem donat d'alta hem d'informar de la tinença, per exemple, propietat, el producte, aquí tenim tota la llista de productes, en aquest cas declararem faves i favons d'una varietat qualsevol. Hem de declarar també si és en secà o és en regadiu. En cas que sigui en regadiu, informar de sistema de reg i de sistema de captació. Amb aquesta informació ja podríem validar el recinte. Tanmateix, a la finestra ajuts no ens apareix la possibilitat de seleccionar cap ajut. Cal anar a la pestanya ajuts, desmarcar els ajuts i tornar-los a marcar. Desar. I veiem que per al recinte que hem donat d'alta ja ens apareixen els diferents ajuts que es poden demanar. En aquest cas ve el pagament base marcat per defecte i també demanarem l'ajut associat a cultius proteics en regadiu. Com que hem marcat de nou l'ajut, s'ha desvalidat el recinte i caldrà tornar-lo a validar. I desem. Donarem d'alta un altre recinte. Podríem fer-ho manualment com l'anterior, fent l'alta, però en aquest cas, com que volem declarar l'altre recinte d'aquesta mateixa parcel·la, el que farem és duplicar aquesta parcel·la. Sí, es duplica exactament igual que l'anterior. I el que hem de fer és anar al botó recintes i seleccionar el recinte 2. Com que la superfície que estem declarant no coincideix amb la superfície SIGPAC, a l'hora de validar donaria un error. La superfície de cultiu és superior a la superfície SIGPAC. A més, l'ús del recinte i del producte no són compatibles. Hem de declarar la mateixa superfície com a màxim que la superfície SIGPAC, en aquest cas 0,05 hectàrees, i l'ús d'aquest recinte és PR, és a dir, pastura arbustiva. En un recinte d'ús PR no s'hi pot declarar faves i favons. Llavors, en cas que haguéssim romput aquesta pastura arbustiva, hauríem de demanar una modificació a terra campa, per exemple, però com que no és el cas,
Com que no és el cas, declararem el que realment hi ha, que en aquest cas seria una altra superfície forestal. Canviem el producte i evidentment no té aquests ajuts. Ara, amb la superfície que coincideix amb la superfície SIGPAC i un producte compatible amb l'ús SIGPAC, podrem doncs validar el recinte. I desem. Donarem d'alta un parell de recintes més. Un ho farem amb una alta manual. Aquesta parcel·la té un sol recinte, el seleccionem i ara, també com a exemple, duplicarem aquesta parcel·la i el que farem és canviar manualment les dades de polígon i parcel·la. Per exemple, en lloc de la 47 posarem la 48 i cridarem els recintes de la 48, que també aquesta parcel·la té dos recintes. Seleccionarem el recinte 1 de terra campa i també el duplicarem i seleccionarem també el recinte 2. D'aquests tres nous recintes que hem donat d'alta, un és de terra campa, el següent també. Aquí no coincideix la superfície declarada amb la superfície SIGPAC. Si declarem menys superfície que la superfície SIGPAC ens obligarà a fer un croquis. Per tant, declararem el recinte sencer. Com que és un recinte TA, terra campa, i declararem, per exemple, fals. Aquí se'ns obren els diferents ajuts que podem sol·licitar amb aquest producte. Sent un el fals, el declararem de regadiu. Aquí l'exemple estem declarant com si fos una captació particular, és a dir, un pou. Declarem una varietat qualsevol i marcarem l'ajut de producció integrada en el fals. I validarem el recinte. Ens hem deixat d'omplir el camp tinença. Posarem arrendament, per exemple. Malgrat que posem arrendament per seria ous de fruit, no ens cal informar el NIF del propietari. Per tant, el deixarem en blanc. Ja hem validat aquest recinte. A l'altre recinte, que també és terra campa, per exemple, declararem blat tou. En secà, tinença, propietat, activitat agrària, producció, i de tot el llistat d'ajuts possibles per a aquest recinte marcarem producció integrada. Si l'ajut de producció integrada és incompatible amb la resta, en aquest cas amb els ajuts de gestió de la fertilització,
o en canvi podríem marcar aquests ajuts. Provarem de validar. El camp cicle no pot estar buit. En els cereals d'hivern hem d'informar si són de sembra d'hivern o de sembra de primavera. Aquest el farem de cicle llarg. I provem a validar el recinte. Aquest cop no ens hem deixat cap dada i ens ha permès validar el recinte. Tenim aquest altre recinte que té un ús FO, és a dir, forestal, però per l'exemple anem a declarar un producte que no sigui compatible amb l'ús forestal per veure com es demana una modificació d'ús SIGPAC. Per exemple, hi declararem avellaners, activitat agrària, manteniment o producció. En el cas dels avellaners no necessàriament s'ha de declarar producció, hi ha el cas d'avellaners de muntanya en els quals es pot declarar només manteniment, però en aquest cas declararem producció. Com que l'ús, bé, omplirem la resta, rendiment, secar, bé, i intentarem validar el recinte. Veurem que, entre altres avisos, ens diu que l'ús del recinte i el producte no són compatibles i que cal proposar un nou ús per la modificació SIGPAC. Per fer això, en l'apartat de modificació SIGPAC, en funció del producte que declarem, ens apareixen diversos usos compatibles. En aquest cas seleccionarem l'ús fruita seca. Seleccionarem algun dels ajuts disponibles i ens diu que cal marcar, si veieu, un dels avisos que sortia és que cal marcar la declaració registre plantacions fruiteres OPFAC. Com que a la pestanya ajuts hem marcat la declaració del registre de plantacions fruiteres OPFAC, el programa ens obliga a marcar-ho a dins de la pestanya superfícies. També aquest recinte té una superfície de 0,14 hectàrees i estem declarant 0,86. El programa no ens deixarà validar el recinte. Declararem com a màxim una superfície igual a la superfície SIGPAC i ens demana certes dades complementàries. Per als conreus llenyosos és obligatori declarar certes dades complementàries. A la pestanya, a la finestra d'avisos hi ha aquesta icona amb un ull que si cliquem a damunt ens hauria de mostrar l'error. En aquest cas es troba a la pestanya dades complementàries. És un recinte en el qual declarem avellaners, és a dir, fruits de closca i garrofes, i hem de declarar el número d'arbres del cultiu dominant. En aquest cas el cultiu dominant és avellaner. En 0,14 hectàrees posarem que hi ha 40 arbres i tornem a validar el recinte. Com que hem fet una modificació d'ús SIGPAC, se suposa que a la campanya anterior no hi era aquesta plantació al moment de fer la DUN. Per tant, declarem que l'any de plantació serà enguany, 2015. Validem el recinte.
i aquest cop sí, ens permet validar aquest recinte.